Ja estan els preparatius, està tot en marxa, la maquinària, com no? Senyors i senyors, anem a parlar de la 39 trobada de centres en valencià de la Ribera que tindrà lloc este diumenge, dia 21, atenció a la preciosa localitat de Benimodo. I per a parlar d'este gran esdeveniment tenim així a Joan Cortés, president de la coordinadora de centres en valencià de la Ribera, Escola Valenciana. Què tal? Benvingut. Molt bé, encantat d'estar amb vosaltres i gràcies per convidar-me a difondre un poquet més la celebració de la trobada i també l'agenda en trobada que durarà des de l'1 de gener fins al 31 de desembre durant l'any 2024. M'ha agradat molt això que dius de la celebració, no? És una celebració la trobada, no? La celebració per l'estima de la nostra llengua. Nosaltres així ho considerem. Ho considerem així perquè la gent ha d'estar ben satisfeta, ben contenta de parlar valencià, de defendre'l, sobretot la dignitat del valencià, no? De parlar-lo a tot arreu, d'utilitzar-lo a tot arreu, que siga un instrument de comunicació i un instrument també personal i col·lectiu, també de cohesió ciutadana, no? I la gent ha d'estar ben satisfeta del patrimoni que representa, que és un patrimoni a conservar i a passar a les futures generacions. Evidentment. I què suposa que es realitzi a Benimodo, una localitat de 2.300 habitants, però atenció, pel qual han passat personatges de la cultura valenciana impressionants, no? Didim Puig, Rafael Armengol, Vicent Andrés Estellés. Estem parlant d'un poble que és un referent cultural en si. Benimodo té una activitat cultural i un programa de programació cultural impressionant per a un poble de les seves característiques, ho dic per la quantitat de població, no? I haurien de prendre nota poblacions, no? És molt difícil gestionar, tu ho saps bé, un programa cultural, no? Perquè sempre pareix que siga el parent pobre dels pressupostos, no? Però si hi ha bons gestors, si hi ha un pressupost adequat, la cosa se va aprenent sobre la marxa i al final s'obté això que té Benimodo, una programació de categoria. Respecte a si efectivament compten en el seu recorregut persones com Didim Puig, que és un referent, no només a nivell local, sinó un referent també que descobrim quan llegim la seva biografia. Si sabem que, per exemple, Didim Puig va tindre un pes molt important perquè Lluís Llach i Raimon i altres cantautors en la nostra llengua actuaran en l'Olímpia de París, ens dona una perspectiva d'aquesta persona, el pes que tenia, no només en Benimodo, que després tornava a Benimodo, sinó també en una altra dimensió, perquè París està en altra dimensió, en el tema d'Estellés. És clar que per la mà de Didim Puig va anar a viure a Benimodo i això crea una dinàmica important, perquè part de la seva obra se fa a Benimodo. Hi ha una casa on va viure Estellés, la família actual, la filla Carmina Andrés, té una vinculació enorme amb Benimodo, pràcticament consideren Benimodo casa seva i família seva, i això confereix a Benimodo també una perspectiva també a nivell de país. Estellés, un poeta que segons diuen el poeta de la quotidianitat, el poeta més important valencià des d'Ausiàs Marc, i això li dona una perspectiva molt important. El tema de Rafa Armengol no cal dir, no cal fer-li publicitat. És l'autor de la imatge que figura en el calendari de la trobada i també va ser l'autor de la primera trobada que van fer a Benimodo fa 21 anys. O sigui que són figures que d'alguna manera amarren
amarren aquesta activitat cultural i el gust que té la població de Benimodo d'acudir a actes culturals. Jo, els últims que he anat, la Casa de la Cultura s'ompli, és a dir, no hi ha una cosa més trista que un pati de butaques mig buit, siga un concert de música, siga de teatre, siga de qualsevol activitat cultural, no? I fa goig, no? que la gent estigui allí no perquè estiguin obligats a anar, sinó perquè gaudixen, no? de l'activitat. L'eslògan, a parlar de l'eslògan, està molt ben pensat. Atenció, fem poble, parlem valencià. Quina intenció té directa? A veure, té dos matisos importants. No? Així estem veient el cartell. El matís important de Fem Poble és important per a una societat, per a qualsevol societat que se vertebra el territori i també se cohesione socialment la comunitat lingüística que parla valencià. No? És dir, no hi ha una cosa que disgregue, que esborre, que difumine, que destruïsca aquest patrimoni que a des parlàvem, que un poble que no assumeix que cada dia ha de fer poble. No? El Fem Poble és una categoria superior a poble com a població. No? És un esperit col·lectiu que la gent li fa sentir que pertany a un col·lectiu. No? Ahí és un punt, que per a mi és molt important, Joan, que m'agradaria tractar amb tu que tens tanta experiència en el tema de la nostra llengua, sobretot el tema, la connexió emocional amb la llengua és la clau. Hi ha persones que decideixen voluntàriament no parlar-ne, siguin de València, i les persones que, encara que no sigui la seva llengua, tinc amics que no han nascut així, fora d'Albacete, per exemple, i han arribat a València i l'han après. Però sempre m'han comentat el gust per parlar-lo. Aquesta connexió emocional facilita que tot vagi bé en el sentit que la llengua pugui créixer. En primer lloc, cal acceptar que la gent pot triar aquella via per a comunicar-se amb les altres persones, no? Siga l'idioma que siga. No? Però hi ha un factor molt important entre els valencians i valencianes, i és que som un poble d'acollida. Des de sempre. No sé si és perquè estem a vora la mar i per així han passat... Des dels fenicis, fenicis, grecs, romans... Aquest caràcter és un avantatge important, però també és un risc, perquè a voltes per un problema d'educació, de dir, canviem d'idioma perquè aquesta persona parla un altre idioma, que ens sembla molt bé, no? Però sí que és veritat que la gent nouvinguda, la gent que parla un altre idioma, que és respectabilíssim, legítim, ha de saber que els hem recepcionat, els hem acollit, els hem considerat un més de la comunitat humana i de la societat on vivim. I ells d'alguna manera han d'haver una resposta emocional. Ells han de respondre positivament, que és el que faríem tots si ens traslladàrem a un altre país o a una altra zona de l'estat espanyol on parla un altre idioma. Intentaríem una miqueta identificar-nos, integrar-nos i d'alguna manera respondre emocionalment a aquesta oportunitat que es donen de convivència. Totalment d'acord. Nosaltres sempre diguem que la llengua és un pont de convivència. El qui no té ponts de convivència, què fa en un poble, en una comunitat, en una societat? Forma de forma voluntària o per circumstàncies socials un gueto. Els guetos són molt perillosos, no? Molt perillosos, no acaben anant molt lluny, perquè tenim guetos, per exemple, a Alacant, de gent que ve de fora, evidentment, sobretot anglesos, i han creat les seves pròpies comunitats. Jo, de fet, vaig estar un dia a una d'aquestes comunitats i pareix que l'espai geogràfic on estiguem no tinga res a veure amb València. Perquè també, últimament, hi ha una realitat virtual que ha substituït a la realitat geogràfica. En els viatges, és a dir, te poden portar d'ací allà de la maneta,
i sense tindre tu necessitat de connectar en la realitat que tens al voltant, no? És a dir, és com si vivires un documental, no? Sí. Vale? I aquesta gent els passa això, no? Tenen tot el dret a viure on vulguin i a disfrutar de les avantatges que s'ofereix el nostre territori, el nostre país, la nostra comunitat. Tenen, però al final aquesta gent és com si els portaren un helicòpter, els insertaren en el territori, i pensa que és millor conviure, és millor connectar-se, interconnectar-se, és millor interactuar i que res millor que la llengua, no? Efectivament, que res millor que la llengua. Anem a centrar-nos en aquesta 39 trobada a Benimodo. Evidentment, a les 9 tinc entès que arriben les autoritats, se farà, imagine, repartiment de credencials, etc. Quines activitats destacaries al voltant d'aquest dia? Bé, la recepció se dona la benvinguda a molts alcaldes, alcaldesses, regidors, regidores, molta gent representant a les mancomunitats, Diputació de València, gent destacada, se recepciona. I després ve la cercavila, que és una processó cívica que arranca des de les antigues... Estem veient alguna imatge, no? Exacte, des de les antigues escoles i acaba als peus de l'escenari, de l'entaulat que diguem nosaltres, i se puja a l'escenari, se hissa la pancarta oficial de la trobada, en aquest cas de Benimodo, se fan uns parlaments de benvinguda i després comença diverses coses al mateix temps, les actuacions d'entaulat, arranquen els tallers, arranquen les paradetes cíviques, i arranca tot exposicions, animacions de carrer, tot l'engranatge, mentre els convidats de la trobada, els representants institucionals, segueixen un programa, no diguem paral·lel, però sí que institucional, per a descobrir el recordatori del poble, que enguany estarà en l'escola pública, en una de les parets exteriors de l'escola pública. Des de fa molts anys hem estat una miqueta, perquè el sistema d'inscripció a la trobada és un sistema d'inscripció en què nosaltres als centres, a les comunitats educatives, a les entitats, els proposem una participació oberta, que vulguin participar com vulguin, i una altra participació que és una proposta de, per exemple, treballeu Estellers o treballeu un projecte que tenim que es diu Salvem el clima. Fins i tot els proposem a les comunitats educatives: teniu un projecte educatiu important que porteu endavant que no té a veure en Estellers o té a veure en la sostenibilitat o té a veure en alguna altra cosa. Voleu exposar-lo, voleu interactuar amb la gent, que la gent conega, que vulgui participar, que vulgui informació, que vulgui per a començar-lo en el seu centre, nosaltres vos facilitem una taula i els elements necessaris perquè hi hagi una persona explicant el vostre projecte. Que bonic, bonic. I com ho feu? Estem parlant de Benimodo, una localitat de 2.300 habitants que rebrà el dia 21 al voltant de 20.000 persones, 20.000 persones de tots els centres en valencià. I aquesta logística, com la prepareu, Joan? A veure, per a fer faena t'has d'alçar prompte. Això és molt sueca, Això és molt sueca. Per tant, el qui ve i diu que bonic, no? Nosaltres treballem el conveni abans de l'estiu. Abans de l'estiu comencem a contactar en les comunitats educatives de la població, perquè realment el teixit social, educatiu, cultural, esportiu, és el que ha d'acceptar la trobada. L'Ajuntament, encara que tinga pressupost o no en tinga, és un element importantíssim, però nosaltres prioritzem que el teixit viu ha de dir sí, anem a fer la trobada.
I abans de l'estiu és quan hi ha una comissió organitzadora que fa el contingut del conveni. O sigui, relata que anem a treballar en la trobada. És el conveni que firmarà l'Ajuntament en un plenari i en el plenari se votarà si l'Ajuntament recepciona la trobada. I a partir de setembre és quan se constitueix la comissió organitzadora de la trobada, en aquest cas la 39 trobada Benimodo 2024, que formen part d'esta comissió, pràcticament no, tots, perquè passen els pobles xicotets, que ho està en la banda, està en la falla, fan de tot, és com una navaixa suïssa, té de tot, i això és un avantatge. I a partir del setembre és quan comencem a organitzar la trobada. Estem parlant de 8 mesos. 8 mesos, a vista. 8 mesos. És que no se pot fer d'una altra manera, perquè la gent arriba i veu la trobada, veu que està molt bé, veu que les coses funcionen, que està tot ben preparat, que hi ha pàrquings, la gent sap on anar, però això costa molt de treball, és com encaixar un gran puzzle, a poquet, i a lo millor llimar alguna peça que no encaixa bé, replantejar-se alguna cosa que interfereix i al final apareix el puzzle, però són 8 mesos d'un treball intens de la comissió, que està formada per el teixit viu, que nosaltres, en els nostres equips de la coordinadora, resultaria impossible. Aquesta empatia i aquestes ganes que posen i que inverteixen en l'organització de la trobada, nosaltres, impossible. Clar. Sí, sobretot perquè crear sinergies, en aquest cas, centres en valencià i, a més, artistes. Parlem d'artistes, perquè, senyores i senyors, participen artistes com, per exemple, Dani Miquel, que és un referent, precisament del teatre, de les cançons en valencià. Quantes voltes ha acudit Dani Miquel a escoles, a menuts, i ha fet espectacles d'una gran sensibilitat. N'hi ha... Dani Miquel, que ara, quan pensem en un cantant o en un grup, el Mima Momú, de seguida es ve a la boca, no oblidem que han eixit d'un lloc, han fet un recorregut, s'ha esmolat a poquet, i ara és una figura, un referent, i això és important. És important que els artistes, la gent que fa un art, una especialitat cultural, es constituïsca un referent, més també perquè ho fa en valencià, per descomptat, i nosaltres estem molt contents que així siga, i intentem impulsar qualsevol manifestació cultural perquè vagi convertint-se a poc en aquests referents que, si no en tens, la veritat és que tens poc on agarrar-te. Clar, és evident. Parlem del cartell, si podem veure-lo ara mateix, altra volta. Este cartell, de qui és exactament? És preciós. Este cartell és el cartell que Escola Valenciana reparteix per a totes les trobades, que enguany són 22, ací i allà del país, i abans de l'estiu se fa un concurs d'idees i de dissenys entre dissenyadors valencians i fan les seves propostes, i aquest és el que ha quedat per votació, perquè aquests cartells se comuniquen a la societat, a les comunitats educatives, a les entitats més pròximes, i hi ha una votació en què la gent diu este és el que més ens agrada. Molt bé, Cristina Duran, és el cartell. Enhorabona a l'artista, és una autèntica meravella. A més, en principi, diguem que les trobades van néixer per a un dia i a poc ara estenent-se al llarg de l'any. Feu moltíssimes activitats durant l'any programàtiques. En aquest cas, en el mes d'abril, també tinc entès que teniu el dia 26, feu el Premi Sant Bori comarcal i local, correcte? I també teniu un projecte Racó Vicenders Estellers a biblioteques i llibreries. No sé què es podies comentar als aspectes. El primer Sant Bori és un premi important. Enguany és la 26a edició
És un concurs de literatura en valencià que concursa no només centres de primària, també instituts, formació professional, tot el sistema educatiu, pràcticament tot el sistema educatiu valencià i que té una solvència pensem que és el premi de literatura possiblement més important d'Europa. Més important d'Europa? Sí, que més ressota, perquè estem parlant en global de més de 80.000 participants, per tant és important, no? És un taller, mentre la gent s'ho prepara, és un taller d'escriptura creativa i això també és important, que els col·les vegin la lectura i l'escriptura com una cosa, com una educació vivencial, no? I en això posem l'accent, no? Després són els seleccionats, els premiats, els guardonats, els que venen el dia que fem el lliurament de guardons, però hem de carregar el pes en què s'ha produït una experiència de taller d'escriptura creativa en els centres. És un projecte important en una societat que els índexs de lectors i d'escriptors en comparació amb altres països no té les dades que nosaltres desitjaríem. I després el projecte Racó Vicent Andrés Estellés? Sí, clar, aprofitem... Es fa a biblioteques, no? Es fa a les biblioteques, tant públiques com de centre, i a les llibreries. Els proposem que creen un racó Estellés, precisament el diumenge és dia 21, però el dimarts és dia 23 d'abril, que és el dia del llibre. Els deixem un marge molt ampli, perquè n'hi ha biblioteques que tenen una capacitat de treball, tenen unes idees a aportar, no podem encarrilar a totes les iniciatives en un sol carril, els enviem un cartell que es diu Racó Vicent Andrés Estellés, així em pariren i així estic. Així em pariren i així estic. I els proposem que al voltant d'aquest racó, on ells acumulen llibres d'Estellés per a la venda o per a la lectura, si és una biblioteca de centre o pública, i que al voltant d'aquest racó organitzen xerrades, conferències, recitals de poesia o els que ells consideren, els que vulguin, i que ens envien una crònica, fotos de l'experiència per a tindre una perspectiva global del que s'ha fet en la comarca en aquest projecte. També tenim en el mes d'abril, per tot, que és en aquest cas una visita guiada a la localitat de Benimodo. Efectivament, per tot acosta't a la Ribera és un projecte que proposa conèixer el poble on és l'amfitrió de la trobada. Enguany se fan dos propostes, una del casc rural i una altra del casc exterior, dels afores, perquè aquests dos vessants són molt interessants. I la veritat és que sí que reunim en cada visita entre 20 i 30 persones de fora de Benimodo, que algunes d'elles diuen, doncs mira, no en Benimodo, en altres pobles, ni se m'haguera ocorregut vindre a Benimodo i tal, perquè a voltes es crida més l'atenció el que passa a centenars de quilòmetres que el que tenim a la vora. Sí, sol passar també en algunes societats, no només la de València. Ja, per últim, sí que m'agradaria que llançaves un missatge, un desig per a tots aquells participants que s'acostaran el dia 21 d'abril a Benimodo, allò que tu penses que cal comunicar, que penses que hauria de saber la gent respecte a aquest dia tan especial, la festa del valencià. No podem obligar a ningú a vindre, però si venen s'ho passaran molt bé, perquè com tu has dit, és una festa pel valencià,
És un espai, i pense que és l'únic espai de participació ciutadana comarcal d'aixes dimensions i d'aixes paràmetres, i pense que és un puntal, perquè quan venen les comunitats educatives veuen aquesta dimensió que no veuen des de la comunitat educativa, veuen la comarca, veuen que al seu costat hi ha 150 comunitats educatives, entitats, que estan treballant per la dignificació de la llengua, que treballen dia a dia en la comunitat educativa, que a ells els sembla que estan aïllats però no ho estan, perquè hi ha una sintonia en tota la comarca, i pense que també els necessitem ara més que mai. No anem a entrar en aquesta història, però ara més que mai. I pense que cada un, quan a la setmana, al dia, al mes, si es para a pensar, pense que pront arribarà a una conclusió, i és que ell, a banda del que fa per l'idioma, pot fer uns centímetres més per aquesta dignificació de l'ús del valencià. I amb aquesta frase, dignificació de l'ús de valencià, acabem. Moltíssimes gràcies, Joan Cortés, president. I pense que, ja ho he dit cada volta que vinc, que estaria ahí gravat en una de les parets, no? És important l'existència de mitjans de comunicació en valencià. És important que aquests mitjans de comunicació siguin de proximitat, com aquesta economia circular i de proximitat que parlem, sostenible. Pense que ha de ser de proximitat perquè la ciutadania s'ha de veure reflexada i s'ha de veure retratada tal com és, que ni millor ni pitjor que en altres latituds, però pense que és important l'existència d'estos mitjans com vosaltres, i vos agraïsc la vostra invitació. Moltíssimes gràcies, Joan Cortés, president de la Coordinadora de Centres en Valencià de la Ribera Escola Valenciana. Que vagi molt bé el dia 21. Màxima energia positiva per a aquesta festa de la llengua. I que no ploga. I que no ploga. Un dia, Raimon, que no sap ploure. En el meu país la pluja no sap ploure. Moltíssimes gràcies, Joan.